veritat és que ha estat un centenari molt ric, molt intens. Eren un centenari triple, perquè eren tres autors que havien nascut el 1912, que moren en moments diversos, però que els caracteritza el fet de que han nascut el mateix any, que viuen la guerra i que també participen de l'exili i després més tard el retorn. L'any 1939, un cop finalitzada la Guerra Civil, va tenir lloc a Catalunya un dels exilis més cruels que es puguin recordar. Obligats, i per culpa de la repressió, per a molts escriptors intel·lectuals no els va quedar altre que buscar una sortida, doncs la situació duraria molts i molts anys. Entre les diverses destinacions, Mèxic es convertiria entre els anys 40 i 50 com la capital de la literatura catalana. Doncs autors com Pere Calders i el seu cunyat i company de vida, Avel·lí Artís Gené, Tisner, entre d'altres, i van continuar amb la seva tasca literària. De la mà de Laura Borràs, comissària de l'any del centenari del naixement d'aquests dos autors, repassarem alguns trets característics així com diverses activitats que s'han dut a terme arreu del país per donar a conèixer encara més aquests dos grans personatges de la literatura. Els contes de Calders jo crec que són com una alenada d'aire fresc, perquè et planteja situacions que són com inaudites, no? Un individu que surt a passejar i de cop i volta veu que s'ha descuidat les claus i torna a casa seva i li obre la porta un senyor que va vestit com ell i que viu a aquella casa i que és com un ocupa que de cop i volta ha ocupat la seva casa i li diu, no, perdona, és que jo li vull fer entendre que jo sóc el que visc aquí. Diu, home, no, però jo sóc el que visc aquí. És a dir, com et pots trobar que algú, en 5 minuts que tu fa que has sortit a casa, t'ha ocupat la teva vida, t'ha pres la teva personalitat? O la mort que ve a dir, bueno, ja és l'hora, hem de morir, i l'altre diu, no, perdoni, miri, és que tinc molta feina, truqui la setmana que ve, perquè jo ara no em va bé, avui no em va bé morir. Són aquests contes que et confronten contra el desconegut. I jo crec que això admet diverses possibilitats de lectura. Admet una lectura doncs, que, segons la teva edat, la teva joventut, doncs, pots trobar l'anècdota més divertida, i després admet la lectura profunda, també, no? de veure com a vegades necessitem evadir-nos de la realitat i pensar que una altra realitat és possible. Jo diria que, en aquest sentit, Calders és un autor de capçalera i que és un dels grans contistes de la història de la literatura catalana, però sense el catalana també és un dels grans contistes de la història literària. Tisner és un gran conversador. És una persona que té el do de la paraula, de la retòrica, parla molt i parla molt bé. I parla, a més, un català preciós, que com durant 26 anys no, l'has mantingut i l'ha mantingut amb la seva família, i la seva família que continua vivint a Mèxic continua parlant català. I, per tant, en aquest sentit, és un testimoni de fidelitat a la llengua imprescindible. Llavors, els seus textos, això es veu d'una manera claríssima. Tisner és algú que té una capacitat, jo diria, més gran d'incorporar la novetat. És una persona que en aquest sentit és molt polifacètica, fa des de mots encreuats a córrer ral·lis a Mèxic fent d'escenògraf o fent de guionista, fa moltíssimes professions i literàriament incorpora moltes dels avenços del que estava passant al dia a dia internacional, que a Catalunya no es coneixien perquè estaven en una situació de franquisme i per tant de... No? d'una Catalunya hermètica també des d'un punt de vista intel·lectual i de permetre que vinguin idees de fora. Llavors ell té quantitat d'obres avantguardistes en el sentit de molt innovadores, molt modernes, i és el que va transitar, jo diria, més per diversos estils, i això és el que fa la seva obra tan variada però amb una gran riquesa. Jo la definiria com una obra absolutament rica. Tots els contes de Calders són molt interessants per molts motius, però diria que les Cròniques de la Veritat Oculta ens donen un ventall de mirades, no?, diverses sobre la realitat i sobre el que no és la realitat o la realitat que podria ser aquest traspassar la realitat, molt, molt interessant. I per mi és un dels meus llibres de Calders preferit, però evidentment Les Unitats de Xoc el recomanaria molt, La Ronda Naval sota la boira també, és a dir que és molt difícil acabar triant. I de Tisner, sens dubte, Les paraules d'Opòton el Vell és una obra de referència, perquè és una obra d'una riquesa estilística, d'una agudesa a l'hora de plantejar com podria haver estat el descobriment, entre cometes això de descobriment, perquè els que ja viuen en el lloc ja es coneixen, diríem, és descobriment per al que arriba, representa. Però com hauria estat si els asteques haguessin arribat a la península Ibèrica? Com haguessin reaccionat trobant els autòctons d'aquí? Per tant, és una mena, una reflexió sobre el colonialisme, sobre el descobriment
d'Amèrica, tal com l'anomenen els espanyols, i és també una reflexió sobre qualsevol forma de dominació militar i per part d'un pacifista com Tisner, doncs jo crec que en aquest sentit és una obra molt, molt recomanable. Després ja, lògicament, Tisner escriu molt i les seves memòries, Viure i veure, són extraordinàries, perquè és com si fos un gran oracle als indicis parlar. Llegir-les és com si els indicis explicaven les històries i també valen molt la pena, la veritat. Reien moltíssim, tenien una gran complicitat a tots els nivells, els agradava molt fer les mateixes coses, tots eren molt manetes, tots eren molt tecnològics, tots els va agradar molt el cinema, etc., les màquines d'escriure, després els primers ordinadors, per tant, tenien una curiositat molt gran, tots eren dibuixants, van fer belles arts, van compartir professió també com a periodistes, però jo diria que una gran complicitat vital. La vida de Calders i Tisner està molt entrelligada perquè van ser amics primer i després cunyats ja un cop a l'exili, i jo diria que cadascun d'ells tindria diversos moments per destacar. De Calders destacaria el moment en què arriba al camp de, no se'n pot dir de concentració en aquell moment, sinó d'acollida a França, i com ell visualitza el que representa aquella desgraciada gent. Ell els anomena així, som una desgraciada gent, com s'amuntega els excrements de tots els refugiats que estan allà perquè no hi ha condicions, perquè són gent malalta, perquè els tenen allà, i té una sensació en aquell moment de canvi absolut a la seva vida, de com els van segrestar una part de la seva vida. I de Tisner destacaria el moment en què torna. Després de 26 anys a Mèxic, torna a Barcelona, i és un moment en què ell ha dit als seus fills que clar, han nascut allà, doncs, Catalunya, Barcelona, ha anat alimentant aquesta idea d'un país que ells encara no coneixen, perquè ells han estat allà. I llavors, Barcelona és una ciutat lluminosa, que bonica és Barcelona, tal, i arriben amb el vaixell, amb un fred, una ciutat grisa, i clar, i a més, dominada pels grisos, directament, i clar, el xoc una mica de la seva família i fins i tot ell mateix, de com hem sigut capaços, a vegades, les persones d'idealitzar determinades situacions que per espai de 26 anys havia enyorat tant, no?, casa seva, que l'acaba idealitzant molt, i llavors l'impacte que reben els seus fills encara és més brutal. Són textos, contes, llibres, en realitat és la força de la paraula que et porta cap a horitzons de ficció. Llavors només fa falta que tu col·laboris amb la imaginació que té l'autor i que et convida a marxar a un altre lloc. Aleshores, el format és el de menys, diríem. El que compta és la força de la paraula. I per això nosaltres que hem estat fent... hem creat tres perfils a Facebook i a Twitter dels tres autors d'aquest centenari, Joan Sales, Pere Calders i Avel·lí Artís i Janet Tisner, doncs el que hem fet és piular i posar fragments d'obra. I ens hem adonat de com de bé la gent ha rebut això, perquè més enllà dels contes, més enllà dels llibres dels quals aquestes obres pertanyin, o poemes fins i tot, també en el cas de Sales, en la força de la paraula que podem veure en 140 caràcters, acaba impactant el lector que queda com bocabadat davant la força d'aquests grans escriptors. Nosaltres ens hem esforçat molt per donar a conèixer aquests autors, sobretot a les generacions joves, perquè pensem que són possiblement les que menys contacte puguin tenir amb aquests autors i que puguin pensar, home, unes persones que van néixer fa 100 anys, què tenen a dir-nos avui? I aleshores el fet d'utilitzar les seves pròpies eines, els seus propis mitjans, en aquest cas internet d'una manera molt intensiva i en particular les xarxes socials, tant Facebook com Twitter, com Google+, com Pinterest, ha costat a una gran generació de joves que no coneixien aquests autors
però que els han vist d'una altra manera perquè els arribaven al format que per a ells és proper. I aleshores s'han enganxat a la lectura. Hem fet Twitter tertúlies, llavors veure com gent jove piula sobre aquests textos amb les etiquetes que hem anat generant. Hem fet que fossin trending topic. Imagina't, al nostre país, aquests autors, el dia del seu centenari, han estat trending topic. Per tant, és una notícia molt positiva. Hem fet moltes tertúlies, també a les biblioteques, molts clubs de lectura. S'ha treballat amb els nouvinguts. S'han treballat Sales Caldés-Tisner en el Consorci de la Normalització Lingüística. S'han utilitzat diverses obres. A vegades els contes a Caldés van molt bé, no?, per començar a iniciar persones que estan començant a conèixer la nostra llengua. És a dir, que l'hem projectat en molts àmbits perquè no es pugui produir el trencament, aquesta baula perduda, no?, de gent que pensi que això ja no connecta amb ells. Per això hem utilitzat molt tots els dispositius, la geolocalització, el GPS, perquè això els acosta a aquests autors, que a més tenen un missatge absolutament present i absolutament... Ja ho hem fet amb cinema, amb música, amb teatre, s'han escenificat contes de Pere Caldés, hi ha hagut recitals de poesia... És a dir, que en aquest sentit hem fet moltíssimes activitats que el que hem volgut és fer veure que la literatura, en el fons, és allò que ens connecta amb la nostra pròpia imaginària, amb la nostra pròpia cultura, amb la nostra pròpia història. I en aquest sentit, la literatura es pot aliar amb altres formes artístiques, com el teatre, com la música, etc. S'han fet les cròniques de la veritat oculta, han sigut llegides per molts cantautors catalans i s'han fet el disc de les cançons de la veritat oculta cantades per a Judith Neddermann, que són els contes de Caldés reformulats en forma de cançons. Clar, això és una possibilitat de connectar amb molta gent que potser no sabia que li interessaven aquests autors i que ara han descobert com d'interessants són. I ha estat un centenari molt, molt intens, amb moltes activitats, amb una gran acceptació i un gran nivell de participació, tant a nivell local, en el sentit de les ciutats, com de país en general, també a la xarxa, perquè la xarxa ha permès que moltes persones que no podien accedir a determinades activitats a través de la xarxa puguin fer rutes literàries, puguin llegir els textos vinculant la literatura amb el territori, puguin sentir a persones de la societat civil catalana, des del president Artur Mas fins al Toni Soler, llegint fragments d'obra, passant per el Màrius Serra, etc. És a dir, tot de persones que han volgut sumar-se a aquest homenatge llegint i fent viva la paraula d'aquests autors. Tenim anècdotes de persones, els fills, els familiars més directes, que ens han explicat anècdotes que ajuden a apropar aquests autors a aquells que no els van conèixer, no els vam conèixer personalment. Després hi ha una mediateca, una fototeca, línies del temps, hi ha tot aquest apartat de xarxes 2.0. Per tant, s'està acabant l'any, però la veritat és que encara ens queden moltes activitats per fer i totes han estat molt intenses, molt ben rebudes i estem molt, molt satisfets. Thank you.